El Santuari del Vilar va viure ahir diumenge un any més la celebració de l'aplec votiu de Sant Rafel. Es tracta d'una tradició que va néixer arran que l'any 1794, quan es temia per la possible arribada a Blanes de les tropes franceses. Els devots de la Mare de Déu del Vilar van prometre a la Verge que si el salvava de la invasió assistirien cada any al santuari per renovar la prometença. Així va ser com el 24 d'octubre de 1795, representants de l'Ajuntament de Blanes encapçalats pel seu alcalde van fer la lectura del vot de vila per primera vegada, una tradició que s'ha anat renovant cada any. Per complir el vot de vila, l'alcalde de Blanes s'encarrega de llegir el text escrit en català de fa més de 200 anys enrere i que encara es conserva en el redactat original del segle XVIII. Presidit de l'honorable Francisco Centric Pany, i així com major dels seus individus, l'únic ajuntament representat, atenent en que l'any prop passat de 1794, en ocasió de trobar-nos en continus sobressalts pel temor dels francesos, profanaven iglesias, ultrajaven les imatges i cometien atrocitats en les hisendes, honres i vides, tenim fundat recels de que arribessin a Esterna i Vila, trobant-se ja dueños de la fortalesa de Figueres, acudiren els tres cossos i poble al poderós patrocini de Maria Santíssima, a la qual ha conferit Déu el poder d'exterminar totes les heretgies en tot l'univers món. L'acte va comptar amb l'assistència de regidors i regidores de l'Ajuntament de Blanes, que van encapçalar la celebració asseguts a l'altar juntament amb els membres de l'obreria del Vilar. Després de la lectura del vot de vila, es va fer una missa concelebrada pels capellans del municipi. Durant l'ofici es va fer especial esment a la beatificació que va tenir lloc a Tarragona fa dues setmanes del pare Jaume Puig i de Sebastià Llorenç. Farem una menció especial a dues persones molt vinculades al santuari, com van ser el pare Jaume Puig, que fou director de l'Escola Santa Maria de Blanes, i també el blanenc Sebastià Llorenç, que gràcies a ell doncs, vam poder salvar la imatge de la Mare del Vilar durant els anys de la Guerra Civil. Recentment s'ha doncs, fet aquesta cerimònia i s'han beatificat, es va fer la cerimònia a Tarragona. Els recordarem durant la missa d'avui del vot de vila. A tots dos se'ls considera com els primers màrtirs cristians de la Guerra Civil a Blanes i estaven units per la devoció que tenien envers la Verge del Vilar. Bé, tant Sebastià Llorenç com el pare Jaume Puig doncs, van ser grans devots de la Mare de Déu del Vilar, dos personatges molt presents aquí a Blanes, i en Sebastià Llorenç concretament doncs, hi vivia molt a la vora, al Mas Llorenç, i fou doncs, una de les persones doncs, que es va oferir en temps de la guerra doncs, per poder salvar la imatge, doncs, amagar-la a casa seva. Ell la van portar després que altres persones també s'hi van oferir. Finalment va ser ell que la va enterrar a l'era del Mas Llorenç, i allà hi va estar-hi durant 3 anys fins que es va acabar la guerra. Els dos, tant Jaume Puig com Sebastià Llorenç, doncs, van ser assassinats a Blanes a pocs dies després d'iniciar-se el conflicte civil. Segons l'alcalde de Blanes, a través de celebracions com la que es va fer ahir al Santuari del Vilar, el municipi es reafirma en els seus costums i tradicions. Sí, efectivament, aquest és l'any 218 que es renova aquest vot de vila. És evident que aquest vot de vila configura una part de religiositat per a les persones creients, però per a tot el poble el que és una reafirmació de la nostra cultura, dels nostres costums i de que la nostra història ve de molt lluny. I per tant, doncs, aquí s'uneixen dos respectes, el respecte religiós i el respecte doncs, a la cultura i les tradicions de la nostra ciutat. La renovació de l'aplec votiu de Sant Rafel es va tancar amb un aperitiu que es va fer al porxo del santuari.